Hi ha escolars que no tenen accés a internet perquè no tenen ordinador a casa. També tenim joves que no poden accedir a buscar el seu treball a través d'internet i també gent gran que encara no sap o no té accés a internet i hi ha coses tan útils com demanar cita per al metge o actualitzar o renovar qualsevol document oficial. L'Espai Connecta al Molí el que ve a oferir precisament és això, un servei d'inclusió social a través de les noves tecnologies. El que tenim programat és que pugui oferir un catàleg de serveis, com cursos d'informàtica, accés a internet, accés a la premsa diària, suport escolar a través de les tecnologies i suport a l'accés a l'administració electrònica. Pensem que tot està en internet, però no tot el món té possibilitat d'accedir. La nostra llengua també té un espai a la Fira de Sant Sebastià, per això hem organitzat l'exposició Connectats pel Valencià, que estarà oberta durant tot el cap de setmana. Durant aquesta setmana, els escolars també han visitat l'exposició i han pogut jugar i aprendre les paraules més típiques del dia a dia. Des de l'administració local tenim la responsabilitat de promoure el valencià a través d'exposicions i fent ús de la llengua des de l'administració local fins al comerç, fent una parada especial en la festa. Per això hem invitat a les Falles de Silla a que participen en aquesta exposició, perquè elles són cabdals en la promoció del valencià a través d'uns llibres de falla de gran qualitat. Ens ha ajudat a coordinar la Junta Local Fallera. Molta col·laboració per part de l'Ajuntament en tot el que hem necessitat i sobretot per part de les falles, que no han tingut cap de problema, tot el que els hem demanat perquè estigueren en la inauguració i superbé tot, molt contents de que les falles tinguin també un espai per fi en la fira.